Hi ha persones que no només guarden cançons, sinó la memòria de tot un poble. Durant anys, ell ha recorregut pobles, cases i places, escoltant les veus dels nostres majors, perquè no caiguen en l'oblit. Avui conversem amb Pep Gimeno Botifarra. Com estem? Molt bé, templat. Què dius? Doncs molt bé, m'acabo d'enterar que no és el Botifarra, és Botifarra. Botifarra. Això d'on ve? Pues del meu bisabuelo, que anava tots els dies a una cantina que es deia la Font de Nolasco a almorzar i almorzava pa i botifarra. I botifarra que mos ha quedat. Ja ho portem 5 generacions. A tu què els sembla? Hòstia, això també és patrimoni, eh? Home, clar que sí. Apuntar els mals noms o apodos o motes que diuen en castellà, això s'ha d'apuntar, perquè la gent del poble s'entén més pels malnoms que pels cognoms. Totalment. Pep, tu t'has dedicat tota la vida a parlar amb les persones grans per la necessitat intrínseca de poder recuperar i mantindre aquest patrimoni. D'on naix això? D'on naix aquesta voluntat de voler que no es perga res de tot aquest patrimoni lingüístic? Saps per què? Perquè em vaig criar amb ma abuela. Jo em vaig criar amb la mare de ma mare i ma abuela era una dona que parlava i darrere una xirigota una altra. I xirigota, que parlava en versant, contant-me cuentos, contant-me cançons, contant-me romanços i això. Fins que va arribar a un punt que als 11 o 12 anys em vaig donar compte i vaig dir, a banda que no ens deixàvem parlar en valencià, això és una altra, i jo pensava que això no està escrit, això s'ho van portar tot al cementeri, i d'ahir va començar la locura fins avui en dia. Clar, això de quins anys estem parlant? Doncs l'any 72 només. I vas començar tu a què? A anar de poble en poble? Com trobaves aquesta gent? Doncs preguntant, diu que el que no pregunta no sap. Jo me n'anava a Torrella, és un poble xicotiu d'ací, i estava el tio Vicent Martínez, el moreno. El tio Vicent era llaurador i era un home que cantava els cants de la batuda, els cants de batre, i anava allí, era amic de mon pare, tenia d'això... Pare, m'anava a la bicicleta, que no tenia ni a moto ni res, encara no tenia la moto. M'anava a la bicicleta, està proper, Torrella d'ací, en la bicicleta està un quart d'hora. I me n'anava allí, tio Vicent, jo estic així, què vols, botifarreta? Què vols, botifarreta? Dic, cantem les cançons que cantaven quan estaven a l'era i feien, això t'ha trellat, però si són cançons de patir. Diria, són cançons de patir, claro, patir perquè tu imagina't quan batien a les 12 del migdia, al mes de juliol, imagina't si era patiment. I damunt estan en valencià. Hòstia, l'autoadi, que rima va estar, eh? Home, jo estava en valencià, això no t'ho trellat. Això no te treia. Això no arribaràs en la vida. Si ell ara alçarà el cap i veig era... Bueno, ell, el tio Adrià, el tio Alfredo, el tio Pijirri, el tio Trabuc, el tio Cagalló, el tio Joano, el tio Batiste Punches. El tio Batiste encara ho va... Poder veure, no? Sí, perquè el primer disc el vaig portar al teatre i quan va acabar el vaig veure que portava un mocaor que peixia un llençol així, plorant, com un xiquet. I es queda mirant i diu, això tan bonic ho han cantat vosaltres. És que és increïble, clar, perquè així és més clar la teua vessant d'artista també, perquè una cosa és que tu arreplegues tot això, però una altra és que tu has fet realitat en les teves cançons. Perquè sí, això no s'ha de posar en un arcó o en un baúl i guardar-se. Això s'ha de traure que li pegui l'aire. Materialitzar-ho. I vosaltres, els joves, sigueu els que tingueu que xuplar de tot això. Això és de veres. Clar que és de veres, com si menjares peres, cagares sencer. Exactament. Justament anava a preguntar-te això, que quin paper tenen els joves en una cosa que tu has dut a terme tota la teva vida, però ara toca un relleu, pot ser, en el futur. Claro, vosaltres sigueu el dia de demà, nosaltres m'ho anem, i vosaltres es quedeu, i això té que ser així. Ja no sols els costums, les cançons, la llengua, que és el principal, no? I jo crec que això és el més gran del món. Per nosaltres, els valencians, per sentir-nos identificats perquè tinguem una cultura i una llengua pròpia. I això no ho poden dir tots, nosaltres sí. És de veres. També t'he de dir una cosa, siguem la llengua més forta durant 300 anys, perquè han portat garrot i així estem. Totalment. I el que tinga el curs que pele fulla. És de veres. Si haguera sigut per les nostres institucions, jo crec que el valencià ja se n'haguera... No res. Totalment. Zero. I de totes les persones que has conegut, n'hi ha alguna que recordes particularment, alguna historieta, alguna persona que digues... Moltes, però de lo més gran que jo he conegut, la tia Emilieta. La tia Emilieta. Emília Seguí, era filla de pastors. Aquella gran dona, si cal dir que haver estudiat, que no, en aquell entonces, pobrets, no podien ni anar a escola perquè se n'havien d'anar a treballar, 7 o 8 anys ja estaven treballant i això. Aquella dona era el més gran que jo he conegut. Jo dic, si haver estudiat, aquesta dona haver arribat a ser catedràtica. Era una memòria com un tici. Mos n'anàvem a sa casa, a Barxeta,
vivia al carrer La Creu, i entraves allí, va, senteu-se, i es posaves, A parlar, I tu què feies? Tu gravaves tot? Tu què feies? Claro, cantemos el romans dels Fabrilos, i aquests romansos dels toreros que l'havien mort en la plaça, en castellà, mal parlat, però bueno... D'aquella manera, clar. I jo li deia a Timileta, i vostè això, és que venia el tio Refelet, el cego, de Llaunou d'en Fenollet, venia i ai, tot. En tinc una encara, tia Emilieta segon. Viu en la Llosa de Ranes. Ostres. I és gran. També és gran, no? Les ties Emilietes. El net, Gabriel, li ha gravat 36 CDs i encara no ha acabat. Hòstia. Un dia me toca tot a sofocar. Pepe, tinc un sofoco de por. Què passa? Diu, pues que m'han cridat del col·legi, que volen que vaig a explicar les coses. Jo és que estic que contar. Diu, vostè, cau, res, vostè no sap res. I al cap d'uns dies li crida, dic, tia Tere, com va quedar? Diu, molt bé. Això fa m'aguanta. No s'ho creuen, què tinc que dir? És que no s'ho creuen. És que no són conscients de tot el coneixement que tenen. Jo li dic, vostè no és conscient de lo que sap. No. Chico, por lo que has sentit tota la vida, ja veus tu... Sense haver estudiat, tot el que saben és valuós. No anaven a escola. És increïble. Això. I jo sempre dic que gràcies a les dones, això s'ha conservat, perquè les dones han sigut les que han estat ahí al peu del canó. Gràcies a elles, la veritat. Que curiós, clar. Homes també n'hi ha, però les dones són... A mi em passa molt, que suposo que tu també, que quan vas als pobles i vols parlar amb gent, els homes són més... Sí. No estan tan oberts, potser no... Són més tarugos, no atenen, les dones. I les dones són les primeres dispostes a parlar, a contar-te la seva vida. I aprens, perquè... No tenen reparo. No tenen reparo. Home, n'hi ha gent que potser, a mi me va dir una dona, diu, el que vull saber que vaig a Salamanca. Però això també és... Bueno, però en topes, no? Topes en gent així. Però el 99%, les dones, totes. Ja veus. Barbaritat. Clar, i entre elles, suposo que tu també, les cançons que has replegat serien cançonetes que cantaven elles quan estaven o bé llavant la roba, o bé en casa, o bé... Perquè les dones no batien, i els collons, les dones batien igual que els homes, anaven a la batuda, perquè elles les que s'encarregaven d'agranar l'era i de garbejar. A més, tenien una cosa que ser morenos igual que jo estava molt mal vist, perquè era de pobres, i elles pobretes anaven tapades en el mocador al cap i les mànigues per ahir, paldres hasta els peus, per no ser morenos. Hòstia, ja Creus que no és trist, això? Sí, que damunt tenien la pressió social de com... La tia Mileta dia, a la una canta el gall, a les dues el gall i la gallina, a les tres el ruixonyol i a les quatre es fa de dia. Fa de dia a l'era. Hòstia. Justament, podries dir-me algun embarbussament, alguna coseta que es digues? Un embarbussament? Doncs mira, vaig a dir-te uno que és de la part de la Canal de Navarrés, conegueu la Canal, que parlen el xurro. El xurro. Que és una llengua preciosa perquè mesclen el castellà en el valencià. I diu, Agnachella, Bolbaita, Navarrés, que és a Vicor, Cofrents, Jarafel, Serra, Terrassa, els Topers, la Marquesa, Beneixida, Alcántara, Casa i Cotes, les quatre províncies, Argonotes, Noel, Torreta, els Sants, l'Enova i el Tossaler, Berfull i Revolvorab, la Pobla i Sant Joanet. Ostres! Ara tindré que posar a càmera lenta per poder entendre el que has dit. Són tots els pobles, no? Bolbaita, Navarrés, Quesa, Vicor, Millares, Jarafuel, Zarra, jo dic Serra, però és Zarra i Teresa, los tres pueblos de la Marquesa, Beneixida, Alcántara, Càrcer i Cotes, les quatre províncies de les Granotes, Menuel, Torreta i Sants, l'Enova i el Tessolet, Berfull i Refelvorab, la Pobla i Sant Joanet. I com es diu Sant Joanet en castellà, que no ho saps? Pues no sé, perquè no crec que sigui San Juanito. San Juega Limpio. Sant Joanet. Tu ja ho sabies que no te'ls dirà? Sant Joanet, Sant Juega Luego. Sant Joanet. Hòstia, que bo. Alguna volta en algun concert sí que t'he escoltat dir de dites així en castellà mal parlat, clar, com vergüenya i coses així, no? Mare de Déu, barbaritat. No sé, ara, quina vols que te diga? Algunes? No, però això és xurro. La de Alcuestense. Bueno, claro, això, la tia Tere. La tia Tere diu que resulta, diu que tenien amistat. Son pare va fer la mili en un xic de Guadalajara i resulta que van fer molta amistat. Però, diu, Ramon, sí, tio Ramon, diu, s'acaba la mili i mon pare se'n ve a casa, a la Llosa, i aquell xic es queda allí. I es cartejaven, que diuen antes. Oye, que tal, com està? I això, diu, i l'abuela de mon pare, la tia Maria Teresa, li diu, Ramon, podries dir-los un dia als castellaners que vingueren
una nit de Nadal y la abuela es agasacará en un bon sopar y qué tal. Ay, pues vale, pues ve, la buena cuestión que le escribo, oye, bajaros a la llosa una noche de Navidad, de Nadal, y haremos una cena y mi abuela os agasacarà, tal. Agasacar. I aquell diu, pues vale, pues bé. Però, claro, diu, el temps ja havia passat, s'havia casat, marit, muller, els xiquets, els güelos, tots per cavall. No, Arriben a la casa de la tia Maria Teresa i diu que la casa era una miqueta més gran que els naps, diu, però on en sopen 10, en sopen 20. Diu, la tia Maria Teresa ja havia per a taula, ja estava tot per a taula i tal, això. Diu, i quan hi havia tanta gent, diu que els castellanes tenien algo de vergonya. I quan no sabia parlar en castellà, i d'això, i ella la que s'acaba, vas començar, acuéstense, acuéstense, diu, seran maleducats, veies giten. Qué bo, qué bo, qué bo. Es que me encantan estas historietes, de veres. Acuéstense, claro, la Daro va ahí en tota la seva, acosteu-se a taula, no? Acuéstense. Acuéstense. Si no me sonava, acuéstense, pues eso, acuéstense, veies giten. Acuéstense, ves gitat, total. Pues encara es diré més, en el meu poble saps com es diu acostar-se o apropar-se? No. Atracar-se. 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 En el teu poble també diuen raor? No, raó era això Xixona, al ganivet. Però atracar-se, clar, és molt graciós, perquè quan dius vaig a atracar-me o atracar amb la caïra, clar, la gent pensa, hòstia, com que atracar-nos és atracar-se de menjar, no? No, per nosaltres és atracar, que ho diuen també a Mallorca, perquè es veu la comunicació dels vaixells, atracar-se és atracar-se a un puesto o atracar amb tu la caïra, és molt curiós. Atracar la cadira? Atracar. Dilo a Pepita Soriano, ja sabràs. Li diré Pepita. Atracar Vilero. Que vol vindre, vol vindre. Home, doncs ja vindrà, claro. Vol fer una excursió als Vileros. Pues jo també tinc que estar, O sigui, jo, això, a més, és que per cert, això no sé si es pot dir, però la casa Cacuesa, això també és un tresor, això també és patrimoni. Bé, mira, així estem arreglant-la, poquet a poquet. Que fort. De quin segle havies dit que era? Del 15. Del segle XV. Increïble. Del 15, i bueno, estava en ruïnes i a poquet hem anat arreglant-la. Increïble. I així, pues, peix que sigui a Catxulla sempre n'hi ha gent. Ha sigut un plaer. No sé si vols dir alguna cosa més a la gent jove que mos estigui mirant, perquè probablement són un públic, són des que més en veuen. Això, que vosaltres tingueu que procurar perquè la nostra cultura, la nostra llengua, que no es perga. I ja vos heu de dir que nosaltres ens anirem i vosaltres us quedareu. I sigueu el futur del dia de demà. Així és que animo. No vos oblideu de compartir el vídeo, de donar-li like, que diuen ara, una agrada, fer una agrada, Jo no sé el que. Poseu comentaris o compartiu en ta mare, en ta abuela, en els teus germans, en qui siga. I moltes gràcies per estar ahí. Ens veiem en el pròxim vídeo. Au, que la casa cau. Vin del cor de la costera, vin del cor de la costera, del poble dels Socarrats, d'allà on renaixen les cendres, d'allà on renaixen les cendres, del meu país valencià. D'allà on renaixen les cendres, d'allà on renaixen les cendres, del meu país valencià. Ai, valiente. Molt bé, moltes gràcies. Pues ja ho tenim, ja ho tenim.